Ajuntament, no? Què pon ahí? Pancartes reivindicatives com aquesta es poden tornar a veure aquests dies al barri de la Torreta de la Roca. La plataforma Todos per la Torreta i l'associació de veïns han tornat a unir forces, ara per reclamar millores en aquesta vorera entre els carrers València, Josep Torelló i Granada, a tocar del camp de futbol. Esta es una guerra de hace ya muchos años, esta acera de esta fábrica. Pero pedimos las aceras de todo alrededor de la fábrica, no solamente esta, que nadie se dé por aludido, porque no solamente esta. Y pedimos pues alguna mejora, es que de verdad, que lleva un año y pico no han movido nada, absolutamente nada. També demanen que s'arregli definitivament aquest sot al carrer Granada, cada vegada més profund pel continu pas de camions de gran tonatge que circulen pels polígons de la zona. Asseguren que si no veuen cap acció per part de l'Ajuntament, començaran a organitzar manifestacions. Lo que tenemos pensado es hacer una parada de calles durante 3 semanas seguidas, lo haremos los miércoles, y bueno, cortaremos todas las calles que corresponde a, digamos, a las aceras que estamos hablando, incluido la calle Granada, que es la que queremos que la arreglen también. La plataforma Todos per la Torreta es va crear a finals de 2018 i conjuntament amb l'associació de veïns fa anys que demanen millores per a aquest barri, com la pacificació del carrer Venezuela, la finalització de l'eix cívic o la reforma del passatge Espanya.